Som en Paco i estem en aquest moment a la plaça Constitució i en aquest moment ens preparam per fer una romeria perquè són les festes de Gràcia que es celebraran aquests dies i tots plegats aquí, com veus, farem una caminada fins a l'ermita de Gràcia, que és la patrona, i per celebrar aquesta festivitat i tots junts ens posam els trajes, es podien dir regionals, o en aquest cas el que emprava doncs, la pagesia, els senyors, i per acompanyar doncs, en aquest dia duent una ofrenda doncs, a la Verge, que és la patrona nostra. I amb els seus carruatges, portant un ramillet de flors a les mans, l'ofrenen als peus de la nostra patrona. La imatge de la nostra mare, de la Mare de Déu de Gràcia, tots els malmesos la duim dins el cor. Avui fem l'acte de donar la medalla de la cofradia, de la Mare de Déu de Gràcia, en els dos gegants, a petició de geganters, de la colla de geganters de Llumassanes. Thank you.